D'ençà que ha arrencat la campanya, en Lluís es troba immers en una activitat frenètica. Ell no milita a cap partit, ni tan sols pensa votar, però sap que quan comença la campanya, els partits organitzen actes on reparteixen menjar i beure gratis. Jo sempre he estat molt desconnectat de la política, però un dia vaig veure que feien un acte de Convergència allà sota casa i vaig anar-hi, per curiositat. Era l'any 1995, però vaig descobrir que tots els actes hi donen menjar gratis. Des de llavors no me'n perdo ni un. Avui, el Sense Ficció, fent campanya per la fam. Avui el Lluís té un dia atrafegat. Hi ha una cargolada, un acte d'esquerra a Mollerussa i una paellada popular del PP a l'Hospitalet del Llobregat. Dos àpats gratis. Independència! Espanya és una i no 51. Una cosa és que no m'agradi la política i l'altra que no m'agradi la paella. Massa gent avui aquí, a veure si tenim sort. No, mira, si me pots llenar el tàper, por favor. Gràcies. Vale, gràcies. Viva Espanya. Ara deixem passar uns minuts i tornem a passar. Gràcies, vinga. Els politòlegs lamenten la inestabilitat política, però no és el cas de Lluís. Les enquestes pronostiquen una possible repetició electoral. L'independentisme no sumaria i ni Esquerra ni Junts volen donar suport al PSC. Pel Lluís, cada cita electoral és una oportunitat per descobrir la gastronomia local. Ha voltat per tot Espanya seguint les últimes campanyes electorals i fins i tot té el seu propi canal de YouTube amb les millors receptes de cada partit polític. A les gallegues... Viva el BNG! Viva el pulpo! A les basques... Gora Bildu i gora los montaditos! Venga! O a les andaluses... Viva el bujito! Tot i l'expertesa, el pla d'en Lluís té els seus riscos. Avui, per exemple, creu que va a un acte d'Aliança Catalana, però s'ha confós i està anant a un míting de Vox. 1 d'octubre! Ni oblit ni perdó! Sí, paelles, no pateres! Sí, paelles, no pateres! Sí, paelles, no pateres!